ànim, ànim, defensem els nostres drets. Extractes de Ho tornarem a fer de Jordi Cuixart, la desobediència civil. La desobediència civil és un dels instruments que tenen les societats per avançar. En ple segle XXI, quan l'individualisme és a l'ordre del dia, aquest compromís social ha de ser motiu de reconeixement i autoestima. L'1 d'octubre és l'exercici de desobediència civil més massiu de la història recent d'Europa. Un dia que durarà anys. Un acte de dignitat col·lectiva protagonitzat per 2,3 milions de ciutadans que es van solidaritzar els uns amb els altres, es van organitzar de manera transversal i de baix cap a dalt. Milers de ciutadans van protegir les urnes amb els seus cossos. Les 76 càrregues policials en col·legis electorals van deixar un miler de votants pacífics i indefesos ferits, però l'Estat no va poder aturar el referèndum. Altre extracte, cap renúncia. Ho tornarem a fer, perquè nosaltres hem pres la humil decisió, sense por i plens de coratge, de no retrocedir en tot allò que afecta l'exercici dels drets fonamentals, individuals i col·lectius. Encara que se'ns jutgi per manifestar-nos, per expressar-nos, per mobilitzar-nos o per votar, estic convençut que ho tornarem a fer. Ens manifestarem, ens expressarem, ens mobilitzarem i votarem tants cops com calgui. Tal com ho hem fet fins ara, pacíficament i serenament, però amb tota la determinació del món. No hi ha força repressiva capaç d'impedir-nos-ho. Tenim l'esperança intacta i res ni ningú ens ho aprendrà. La millor resposta serà exercir sempre i arreu tots els drets que puguin condemnar. No esteu soles, no esteu sols, us volem a casa, llibertat i visca els països catalans. Ànim, omplirem tots els carrers. En diuen justícia d'aquesta brutícia.